Hola, golafres! La meva mare fa unes croquetes de carn d'olla boníssimes. Amb les restes que ens han sobrat d'alguna carn d'olla que hem fet, podem aprofitar-la per fer unes croquetes boníssimes. Sabeu com es fan unes bones croquetes de carn d'olla? Jo la veritat és que no gaire, però de seguida ho arreglem. Mama? Agafo la gallina, o el pollastre, el que sigui. Agafo tota la carn. Jo també hi poso el pedrer i les miquetes de tall i aquestes coses que hi ha. I això després ho trituro a la picadora, ben triturat. Faig allò 1, 2, 3. Què és la 1, 2, 3 picadora Moliner? Tornem a posar l'anunci aquell antic o què? Està fora de plano. Si no surt sencera tampoc. I ho picarem ben picadet. Ara ja tenim tota la carn picada i per continuar fent les croquetes també necessitarem una ceba, un parell de nous de mantega, no sabria dir, després us posaré a la descripció les quantitats perquè ara com que tampoc tenim una quantitat definida de carn perquè hem fet servir la que ens ha sobrat de la carn d'olla, anirem veient quina quantitat necessitem de llet, de mantega, de farina. Farina! Doncs això, necessitem farina, una ceba, llet, mantega i per rebussar un ou i farina de galeta, o pa ratllat, com li dieu. Així que el primer que farem serà parar la ceba i tallar-la ben petitona. I posarem la mantega i la posarem a fregir junt amb la mantega. L'hem fregit poquet a poquet. No hi he tirat sal perquè després hi tirarem la carn i com que ja ve d'haver bullit per fer l'escudella ja porta la seva sal. Quan estigui així doradeta és quan hi tirarem la carn. Déu-n'hi-do, ens ha sortit molta, Però així sortiran més croquetes. I ho remenem tot. I ho barrejarem amb la ceba perquè estigui tot més amorós. Amorós, amorós. Em sembla que acaben d'assassinar un veí. En aquest moment hi abocarem la farina. N'hi tiro a ull també, Després ja us diré més o menys la quantitat. I li donarem voltes una estona i ho fregirem perquè vagi perdent el gust a farina crua i es barregi tot bé amb la carn. Li donarem unes quantes voltes. I en acabat hi podem començar a posar la llet. L'anirem tirant a poc perquè ho anirà absorbint i anirem veient si cal més llet o no. També depèn una miqueta de si us agraden més flonges o si us agraden més carnoses, més espesses. A mi m'agraden espessotes, que es nota bé la carn, però encara hi haurem de posar força llet. En aquest moment també hi podem anar provant la massa per veure si necessitem sal i si cal rectificarem de sal. Ara la llet, junt amb la mantega i la farina, anirà fent com una beixamel que anirà espessint. Llavors, amb la beixamel aquesta, tot el tall, ben donat amb la forquilla, vaig donant-li voltes, ben barrejat, i quan ja que està tota la pasta que es veu ben enganxada, llavors ho deixo refredar. Quan ho tinguem a la textura que volem, ho passem en una safata, i ho deixo aquí en un Pyrex d'aquest, i ho escampem perquè es vagi refredant. Al refredar-se quedarà més compacte i ens serà més fàcil fer les croquetes. Quan s'hagi refredat una mica ja sobre el marbre, ho podem tapar amb film transparent i ho ficarem a la nevera. Jo normalment ho faig un dia per l'altre, però si no també pots posar-ho 2 o 3 hores a la nevera i ja n'hi haurà suficient perquè estigui fred. Un cop ho traiem de la nevera, veiem que ha quedat tot més compacte i ara ens serà molt més fàcil fer les croquetes. I després ja lo normal, agafes les mides que vulguis fer-les i amb la farina de pa i l'ou i fregir, ja està. I les anirem passant primer per ou i després per la farina de galeta o el pa ratllat.
I quan les tinguem totes rebossadetes, les fregim en abundant oli ben calent, en una paella o a la fregidora. Les tindrem 2 o 3 minuts i les posarem a escórrer amb paper de cuina. Ara ja sé com es fan. Ja no m'hauré de barallar amb els meus nebots per emportar-me croquetes quan vaig a casa la meva mare. I la veritat és que han sortit boníssimes. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.